Farem valer la legitimitat de l'elecció democràtica dels catalans i catalanes del 27 de setembre del 2015 i no ens farem enrere perquè no hi tenim dret. El que el govern no estava disposat a acceptar era un escenari de violència extrema amb morts al carrer. Ens deien això, que hi hauria sang i que havíem d'aturar perquè estaven preparadíssims i que no dubtarien i que aquesta vegada no serien pilotes de goma com l'1 d'octubre. Marta Rovira té raó. Marta Rovira té raó. Algú dubta de la disposició de l'estat espanyol a utilitzar la violència extrema en el cas, per exemple, que a la plaça de Sant Jaume hi haguessin hagut milers de persones defensant el Palau de la Generalitat amb el seu president a dintre? Algú dubta? Quan em diu... Però el que no permetrem és que es vulnerin les nostres competències. I més veient que el govern espanyol està responent tard i malament. No podem sinó demanar, i així ho he tornat a expressar, el retorn de les nostres competències. I asseguro que no he vingut aquí per fer autonomisme. Els pressupostos de la Generalitat són uns pressupostos d'una autonomia, reconeixem-nos-ho. Jo no he vingut aquí a administrar cap mena d'autonomia. I he vingut aquí a fer la República Catalana. És el meu compromís. El dia que vegi que jo no puc avançar en fer això, plegaré. Però jo no ho puc fer-ho. Jo sóc el president d'una comunitat autònoma. És així. ¿Cumplió usted la orden de la JEC, sí o no? La vaig desobeir. Vaig complir el meu deure de president, que és defensar els drets i llibertats dels meus conciutadans i que no permetré mai que siguin vulnerats ni trepitjats. Necessitem de tot un paquet de mesures que nosaltres no podem prendre. No podem prendre, les ha de prendre l'estat espanyol.